Dolors! A quin dia estem? I on passat, no? Les innocentades? Doncs no ho sé què passa, a Tarragona cada dia me la trobo de més grossa, aquests polítics de Tarragona. O sigui, si Castillo del PSC ja va anunciar que marxava a Esquerra, ara no me'n sé venir a veure que Viñuales de Ciutadans fitxa pel PSC amb el que els ha criticat, Però no és l'únic que es fuga de Ciutadans. Ara la Roldán diu que marxa i que fitxa amb el PP. O sigui, què els està passant a aquests polítics? Ja ho sé, ho escolten. No és el silenci, són els polítics que juguen. El joc de les cadires. Qui serà el següent?